Señora Barlow. Señora Barlow. Señora Barlow. Vaja, ja veig que m'hauré de fer jo tota sola. Molly? Molly? Molly, on t'has ficat? Treballant. I tu, tan fresc. Vols que tiri la caldera? No, no cal. Ei, tens on l'has glaçat? És que tot just acabo d'arribar. Ah, sí? Has sortit de molt temps que fa? Sí, he hagut d'anar anat? Al poble a comprar unes coses, però... I tu? Ah. Ja has portat l'enreixat del galliner? No. No, no, he perdut tot el dia i no he trobat el que buscava. D'això sí que se'n diu nevar. He passat un fred! Sí, he passat un fred. El cotxe patinava cara al revolt. Sí? Que t'hi jugues que demà estarem bloquejats per la neu. Mentre no geli l'aigua de les canonades... Haurem de deixar la caldera ben carregada. Sí. No està gaire fred. I el pitjor és que no ens queda gaire carbó. Ai, tant de bo tot surti bé des d'un bon començament. Ai. Ha arribat algú? No, però per sort ho tinc tot a punt. Ah, la senyora Barlow no ha vingut.
Suposo que amb el temps que fa no s'ha atrevit a venir, ens ha deixat plantats. Hauràs d'encarregar-te tu de tot. No te'n pots refiar mai d'aquestes dones. Ah, sí? No t'oblidis que som socis en aquest negoci. Està bé, està bé. Mentre no em facis fregar els plats... Doncs no series el primer marit anglès que ha d'entrar a la cuina. I amb els temps que corren, tampoc seràs l'últim. Frank. Què? Tu creus que sortirà tot bé? Que potser et penedeixes de no haver venut la casa que vas heretar de la teva àvia quan va ser el moment? Potser et sap greu haver tingut la magistral idea de posar una residència en un lloc tan solitari? No, al contrari. Ara estic més il·lusionada que mai. Per ser. Ja. Mira. Què? Què et sembla? Ah, queda força bé, no? Un desastre, Frank. T'has deixat una S. Es diu Monkswell i no Monkwell. Bé, vaja, no sé on devia tenir jo el cap, però de tota manera queda millor així, no? Mira, ara com a càstig te'n vas a posar carbó a la caldera. Què? Ah, ho sento. Però tu has vist com està el pati de neu? Va, Frank. Sí, sí, ja hi vaig. Frank! Què? Va, arribaran! Està bé, està bé. Millor serà que la deixi ben carregada per aquesta nit. Ah, per cert, has decidit ja la distribució de les habitacions? Mira, ara ho estava fent. A veure què et sembla. Mira, la senyora Boyle la posarem a la cambra de l'habitació de les columnes. Sí. El comandant Metcalf anirà a l'habitació blava. La senyoreta Casual a la que dona la part del davant i el senyor Brent a la que dona el jardí. Sí? Vés a saber quina mena de gent són. Haurien d'haver curat per endavant. I per què no has de confiar en la gent? Perquè no tenim experiència en el negoci. Mira, si no ens paguen, ens quedem amb els equipatges. Hauríem hagut d'estudiar estoleria per correspondència. Ja veuràs com tots són uns morts de gana. Tant se val, Fran, mentre paguin. Així m'agrada amb les dones de negoci. Ah, mira. Va. Està bé, vaig a carregar la caldera abans no arribin. Això. No m'ha volgut deixar fins aquí, m'ha deixat a l'entrada del parc. Ai, què és vostè, la senyora Ralston? El meu nom és Brent. Encantada, senyor Brent. Home, vostè no és com m'havia imaginat. Una senyora ja vella, amb aspecte de vídua, de militar retirat. Com la majoria de les mestresses de les cases d'hostes d'aquesta mena. No, gràcies, no, Brent. No. Caram, tot és deliciós. Proporcions perfectes. Perdoni, això és autèntic? Sí, sí senyor, autèntic. En canvi, què vol que li digui, eh? Aquests quadrets són una bírria. Doncs sí, em sembla que aquí estaré com a casa. Doncs, si ho desitja, pot continuar la inspecció, com vostè diu, està a casa seva. Miri, per aquí es va al menjador. Amb permís, eh? Caram, home, tot és deliciós, proporcions perfectes. El que no comprenc és perquè no han deixat la taula gran que segurament que hi havia aquí. Aquestes tauletes petites espatllen el conjunt, estan fora de lloc, no trobes? Sí, hem pensat que les tauletes petites els agradaria més als nostres visitants. Com li presento el meu marit. Ah, hola. Christopher Brent. Jo, Frank Ralston. Quin temps, eh? Sí. Es prepara una nit que déu-n'hi-do. I tant. Doncs miri, penso que té raó amb això de les tauletes. Si hagués deixat la taula gran, ni caldria gent del segle passat per ocupar-la. Ah, em sembla veure-ho. Presidint, el cap de família, seriós i barbut. Al seu costat, la seva senyora, amb 12 fills, com a mínim. I després, una institutriu, amb cara de males puces. Li pujaré les maletes. A l'habitació del jardí, oi? Sí. Perdoni, sí. Suposo que serà amb un llit amb columnes i un cobrellit ple de flors, oi? Doncs no. En aquesta habitació no hi ha res de tot això. Vaja. Em sembla que el seu marit i jo no serem bons amics.
Fa molt que estan casats, que s'estimen molt. Ens vam casar fa un any, però si vol pot anar a veure... Vostè sabrà perdonar-me, la curiositat, però la gent m'interessa, sap? Ah, sí? Doncs n'hi ha que en tenen ben poc d'interès. No hi estic d'acord. S'ha parat mai a pensar què pensen els demés de nosaltres? Per exemple, a qui no s'imagina què penso ara mateix de vostè? Doncs no en tinc ni la més mínima idea. Ja ho veu, en el fons els únics que sabem com són els altres som els artistes. Artista? Què és? Pintor, potser? No, pintor no, però sóc arquitecte. Però no tinc res a veure amb el famós Christopher Wren de la catedral de Saint Paul. Els meus pares van pensar que posant-me aquest nom em donaven mitja carrera feta i per això de vegades la gent se n'enriu de mi. Així que vostè és el famós Christopher Wren de la catedral de Saint Paul. Però potser que jo passi a la història com el Christopher Wren de les cases prefabricades amb les quals em guanyo la vida. Ah, senyor Ralston, que em sembla que m'agradarà molt, viure aquí. La seva dona és allò més comprensiva. Ah, sí? Sí, i molt atractiva. Ah, sisplau, no exageri. Què li sembla? Les dones angleses s'escandalitzen quan algun home els hi fa un compliment. I és que en el fons els seus marits les tenen dominades. Per favor, anem a veure la seva cambra? Sí, per aquí? Sí. Gràcies. Christopher Wren. Passi, passi. És això, la residència Monswell? Sí, sí, senyora. Sóc la senyora Boyd. I jo, Frank Ralston. Passi, passi a la vora del foc i així entrarà amb calor. Quin fred més terrible, eh? Du més equipatge? Un comandant, em sembla que es diu Metcalf, que ha vingut amb mi. Sí. Porta el que resta. Perquè el taxi no ens ha volgut dur fins a la porta. I encara gràcies que hem trobat aquest taxi. Perquè ningú s'ha preocupat de venir a esperar-nos a l'estació. És que no sabíem en quin tren arribava. Haurien hagut d'enviar cotxe a tots els trens. Sí. Bé, la meva senyora baixarà tot seguit, eh? Jo vaig a ajudar el comandant Metcalf amb les maletes. Bé. Haurien de preocupar-se de retirar la neu de l'entrada. Ja. Em sembla que les coses no funcionen com caldria. Frank. Senyora? Ai, bona tarda, senyora. És vostè la senyora Ralston? Sí, sóc jo. Massa jove. Massa jove? Sí. No crec que tingui prou experiència per governar aquesta casa. Tot just acabem de començar, senyora. Efectivament. Una casa vella i possiblement amb escarbats. Senyora. No, si de vegades no te n'adones fins que ja és massa tard. La casa és ben neta, senyora. No li aniria malament una bona capa de pintura. Comandant, la meva senyora. Hola. Metcalf, encantat. Oh. Quin fred que fa, oi? Sí. Quina manera de nevar. Pensava que no arribaríem mai. Com segueixi nevant així, no veia una més d'un metre de neu. Digui, comandant. Bé, li pujaré les maletes. Sí. A quina habitació? Ah, Frank. Sí. Hi ha hagut un canvi. Uh-huh. A veure, he posat de la senyora Boyle a l'habitació del jardí perquè el senyor Wren s'ha entestat amb el llit de les columnes. Però el comandant l'ha deixat a l'habitació brava, entesos? Sí, va. Sí, bé. Anem, comandant. Tenen dificultat amb el servei. No, ve una dona de fer feines cada dia. I ningú més? El meu marit i jo ja ens arreglem. Ah, sí? Jo em creia que aquesta residència era de més categoria. Tot just comencem ara el negoci. Doncs jo crec que el primer és tenir complert el personal. El comandant i jo som els únics clients? No, n'esperem d'altres. On m'he ficat? I amb el temps que fa? El vent glaçat del nord deixa ensupits els cors. I una llau de neu ben fort
colga i marceix les flors. Recorda aquesta cançó de Bressol? Trista i tràgica com totes. Per això li agrada tant als nens petits. L'home del sac, el llop ferotge, la bruixa... Senyora Moll, el senyor Brent. Ah, és una casa molt interessant, oi? A mi el que m'interessa és que hi hagi comoditats i bon servei. Si hagués sabut que tot estava de cap per avall, no hauria pas vingut. Miri, senyora, si no li agrada res, no l'obliga a quedar-se. Potser té raó. Vol que truqui un taxi perquè la vinguin a buscar? No! I no me n'aniré fins comprovar com funciona tot. No es pensi que em pot treure. Faci el favor, senyora, de mostrar-me la meva cambra. Amb molt de gust, senyora. Has estat perfecta. Aquesta dona és una antipàtica. Tant de bo l'hagués fotut de quatre potes a la neu. Desgraciadament no em puc permetre aquesta mena de luxes. Una altra. Me'n permet? Passi, passi. Passi, passi. He hagut de deixar el cotxe més d'un quilòmetre per culpa de la neu. Ah, sí, du més equipatge? No, mai em porto gaire. És més còmode. És clar. Quin foc més agradable. Senyor Brent, la senyoreta... Casewell. La meva esposa baixarà tot seguit, eh? No es preocupi, no tinc cap pressa. El que vull és reaccionar una mica. El pronòstic és fatal. Més neu, més vent... Quedarem completament aïllats. Suposo que tindran suficients provisions, oi? Ah, sí, sí, senyora. La meva dona és molt previsora. I en tot cas sempre ens podem menjar les gallines del corral. Tot abans de menjar-nos els uns als altres. Què més diu el diari? Res interessant. Parla d'un crim sensacional. Un assassinat? Ui, amb el que a mi m'agraden aquestes coses. Sembla ser que es tracta d'un maníac que ha escanyat a una dona al barri de Paddington, a Londres. Es suposa que ha estat un crim de tipus sexual. Ah, diu, la policia cerca un home que fou vist prop de Calvert Street. Duia una gabardina, una bufanda i un barret de feltre. Era de mitjana estatura. Amb aquesta descripció vés i busca'l. N'hi deuen haver agrapats amb aquest estil. Com es deia la víctima? Morin Lyon. Jove o vella? No ho diu, però sembla que no va ser per robar-li res. Ja l'he dit. Un maníac sexual. Ah, és la senyoreta Casewell. És la meva esposa. Hola, encantada. Quina nit, eh? Mm-hmm. Vol que la compreu a l'habitació? Si desitja pot banyar-se, l'aigua estarà ben calenteta. Magnífic. Simpàtic, no ens donarà gaires problemes. Ja. Les em fa una mica de por és la senyora Boyle. I tant. He de fer un bon sopar. Em sembla que el millor serà fer carn en conserva, pèsols de llauna i puré de patata. I per postres faré
una mica de pastís de poma amb nata. Molt bé. Que em permeten que els hi doni un cop de mà? M'agrada molt cuinar. Que tenen ous? Sí, i força. Tenim gallines. Oh, gallines, sí. Doncs si tenien una ampolla de bon vi, els hi preparava una deliciosa carn amb salsa francesa, que n'hi ha, per xupar-se'n els dits. De totes maneres, digui'm on és la cuina i ja veurà. Doncs, acompanya'm. Catherine Casewell. Uau. S'ha posat el davantal i m'ha dit que el deixés sol una estona. Ai, si tots els hostes es fan ells mateixos al sopar, ens estalviaran molta feina. El que no entenc és perquè has hagut de donar-li la millor habitació. Doncs perquè li agradava la llei de les columnes. Li agradava, eh? Però escolta, en què estàs pensant? No res, no me'n refio d'aquesta mena de gent. He pujat la seva maleta... I passava molt, passava molt. No, al contrari, gens ni mica. Ben poca cosa i deu dur. Deixo un d'aquests que marxen i deixen a cap una maleta buida. Estàs equivocat. La que sembla una mica estranya és la senyoreta Casewell, no? Sí, potser sí. Tots plegats resulten ben estranys. El més normal és el comandant Metcalf. Vés a saber. Encara resultarà que és un trompa. Sí, és mal pensat. Bé, ja són tots aquí. Veurem què passa. Qui deu ser? L'assassí de Culver Street. Sí que és poca solta. Va, vés a obrir. Prego que em disculpin. On em trobo? És la residència Monkswell. Ah, quina sort. Senyora, he tingut molta sort. El meu rol s'ha quedat aturat per la neu. Em pensava que havia de passar la nit al cotxe. I de sobte, uns llums. Els d'aquesta casa. He tingut una gran sort. No es poden imaginar el que he patit per arribar fins aquí. Però bé, a la fi, suposo que hi haurà una habitació per mi. Sí, senyor, ens en queda una. Sí, però és molt petita. Ah, cap problema, que visc, que deuen tenir la casa plena, oi? Sí, i això que és el primer dia que obrim. Ah, molt interessant. Arribo a la inauguració. Duu més equipatge? Ah, l'he deixat ben tancat al cotxe, no es preocupi. Serà millor que el vagi a buscar. No! Deixi-ho. Amb una nit així no hi ha perill amb els lladres. En aquest maletí hi duc tot el que necessito fins demà. Bé, doncs vaig a preparar-me l'habitació. És una mica freda perquè és la que dona la part del nord, però és que és l'única que tenim que lliure. Que tenen molts clients? Sí, tenim la senyora Boyle, el comandant Metcalf, la senyoreta Casewell i un jove arquitecte que es diu Christopher Brett. Ah, com el famós arquitecte. Exactament, com el famós arquitecte. I ara, vostè? Ah, jo. L'hoste inesperat. Que arriba en una nit tenebrosa com caigut del cel. Extraordinari, no creuen? Qui sóc? D'on vinc? L'home misteriós. Ja no vindrà ningú més i d'haver estarem completament aïllats de la resta del mundo. Admirable. Per cert, el meu nom és Paravici. Jo sóc la senyora Ralston. Perfecte. Perfecte. I aquesta és la residència Monkswell Manor. Magnífica. Magnífica!
haver advertit que aquesta era una residència que tot just ara començava? Tot ha de tenir uns inicis, senyora. Ens han donat un bon dinar i molt ben presentat. Tot ho fa la mestressa. Va, aprenents. No ens podem queixar del menjar. Car de llauna. Però molt ben adobada. I cuinada fins i tot amb vi. La senyora Ralston ens ha promès un bon sopar per aquesta nit. La calefacció no és bona. És que el fred que fa és molt fort. Els llits, però, són còmodes. Almenys el meu. Res de l'altre món. El que no comprenc és per què li han dat la millor habitació en aquell xicot tan extravagant. Senzillament perquè ha arribat abans que nosaltres. Per l'anunci tot semblava de més qualitat. Butaques més còmodes, catifes més bones, coixins més suaus... Sí, com un harem de les mil i una nit, en soltar i tot. Disculpi, senyora, ho he dit sense cap mala intenció. No té importància. No penso quedar-me aquí gaire temps. D'això n'estic ben segur. Com es pot permetre que aquesta mena de gent molesti a tothom? És boig. Penso que té tota la raó. Potser s'ha escapat del manicomi que hi ha aquí a prop? No m'estranyaria. Frank! Sí? Que pots anar a treure la neu de la part de darrere? Ara hi vaig! Em permet que l'ajudi? Em convé fer una mica d'exercici. Ah, sí, clar, molt de gust. Ai, perdoni. Passi, no es preocupi. Mira que passar per aquí amb els estris de la neteja. Com si no hi hagués escala de servei. Doncs n'hi ha. I força ampla, per cert. Doncs per què no la fa servir? A més, que tota la feina de la casa s'hauria d'haver fet ja al matí. Haurà tingut molta feina a la cuina. El que passa és que caldria tenir criats. Avui dia és difícil trobar gent competent aquí a Anglaterra. El que passa és que la gent té mandra de treballar. El que passa és que el món ha canviat molt. I jo ja fa anys que no visc aquí a Anglaterra. I pensa quedar-se aquí gaire temps? Depèn d'una cosa molt important que he de fer. Quan acabi, tornaré a marxar. A França? No. A Itàlia? No. Podria baixar el volum de la ràdio? No veu que estic escrivint i em distreu? A més, té molt d'interès de costar precisament ara aquesta llauna? Moltíssim! És la meva música preferida! Si no hi agrada, pot anar a una altra habitació. Aquesta està més calenta. Doncs vostè mateixa! Així està bé? Sí, ja he aconseguit el que volia. I què era? Estratègia, amic meu. S'havia assegut a la millor butaca. I ja, la tinc jo. Bravo, és una antipàtica. A veure què podem fer per molestar-la i aconseguir que se'n vagi. Amb aquest temps... Però quan es fongui la neu... Llavors, ja hauran succeït aquí moltes coses. I tant. És tan bonic tot això. Me n'oblido de tot en aquest temps. Doncs jo no oblido res. Ho diu amb un to? Pensava. En què? Digui, digui. En una criatura que tremola de fred i de por,
dins l'aigua glaçada d'un cubell, en un llit sense flassades. Que dramàtic! Que és una novel·la? Que no ho sabia, que sóc escriptor. Ah, sí? Doncs no. No ho sóc. Sento molt de cebre. Residència Monswell. No, senyor Raston no s'hi pot posar en aquest moment, jo sóc la seva dona. Com diu? De la comissaria del districte? Sí. Com? Ah, cap de policia Bryce. Sí. No, és que no ho sento bé, eh? Dic... Ah, no, però és que escolti'm, no podran. No, és que els camins estan bloquejats. Escolti'm, que no... Escolti'm, sisplau, és que... S'ha tallat? Saps on tenim l'altra pala? Fran, acaba de trucar la policia. La policia? No es preocupin. Ja veuran com no serà res. Diu que vindrà un inspector, es diu Trotter. Aquí no podrà, els camins estan plens de neu. Ja els he dit, però sembla que no els importa. I què volien? No ho sé. M'han dit que quan arribarien aquí ja ens dirien el que han de fer. Què deu passar, Fran? No ho sé. Estem al corrent del pagament de les llicències de begudes alcohòliques. Sí, les tinguen allà. Ai, Fran, tant de bo no haguessin començat mai aquest negoci. Ei, no et desanimis tan aviat. Estic el fet d'enviar un inspector en aquest temps fa mala espina. Ah, és aquí, senyor Ralston? El radiador de la biblioteca està fred. És que hem de dosificar el carbó, per si de cas. A mi això no m'interfecta. Pago prou com per no haver de passar fred. Està bé, aniré a carregar la caldera. Digui'm, senyora Ralston, qui és aquell individu despentinat i poca solta? Un arquitecte, i el seu comportament em sembla correcte. Es diu Christopher Brenn, em sembla que ja li vaig presentar. Sí, ja ho sé, el de la catedral de Sant Pol, a veure si es pensa que no sé qui és Christopher Brenn. Jo no pensava pas en el mateix. El trobo força groller. I jo, en el seu lloc, faria algunes indagacions. Què més en sap d'ell? Doncs el mateix que de vostè, que em paga la despesa, i amb això ja en tinc prou. No m'importa si els meus hostes resulten simpàtics els uns dels altres. Vostè és molt jove i hauria d'agrair-me els consells que li dono. I aquest estranger, aquest parabanquini o parabiquini o parabiquini, parabiquini, també té alguna queixa d'ell? Va arribar de sobte. Vostès no l'esperaven, en veritat? No l'esperàvem. I sent tan estrany, per què l'han admès? El que trobo estrany és que vostè ignori que les lleis angleses obliguen a acceptar qualsevol estranger. I per què ho hauria de saber? Doncs perquè sé que vostè ha estat jutgessa de pau, senyora. No deia que no sabia res de ningú? Compte, senyor, molt de compte quan es parla del rei de Roma. D'on ha sortit? He vingut de puntetes. Així. Quan jo ho vull, ningú s'assabenta del meu arribo. És un truc que em diverteix força. Doncs a mi no em fa cap gràcia. Me'n vaig a escriure al menjador. Què li passa a la meva encisadora mestressa? Avui tot surt malament per culpa de la neu. Ah, la neu. A vegades pot fer les coses més difícils, o per al contrari, més fàcils. No entenc el que vol dir. No. A mi em dóna la impressió que hi ha moltes coses que vostè no sap. Per exemple, crec que no sap com ha de governar aquesta casa. Potser sí, però jo no aprendré. Magnífic, així m'agrada. A més, tampoc sóc una cuinera tan desastrosa. No, una cuinera excel·lent. Però, em permet que li doni un consell? Vostès haurien de tenir molt de compte i molta precaució amb qui deixen entrar aquí. Ja tenen referències de tots. Em penso que no és corrent fer-ho. No, però és prudent. Per exemple, jo mateix. Em presento en aquesta casa dient que el meu cotxe s'ha quedat aturat per la neu. Com poden saber qui sóc? Un lladre? Un boig? Un assassí?
de la senyora Boylan sé alguna cosa. Resulta que el menjador encara fa més fred. Permeti'm que tiri el foc. El seu marit està per aquí? És que em sembla que l'aigua de les canonades del celler s'ha congelat. No, el que faltava. Avui tot surt malament. I a més això de la trucada de la policia. La policia? Ha dit la policia? Sí. M'ha trucat fa un moment dient que vindria un inspector. Bé, això sí pot arribar fins aquí, que no podrà. La meitat de la llenya és verda, i el preu que la venen. Em permet. Què els passa? Està a punt d'arribar un inspector de policia. Aquí no podrà, els camins estan plens de neu, ja hi ha més d'un metre. Sembla. La policia practicant esports d'hivern. És el que em faltava per veure. Per què ha fet venir la policia, senyora Ralston? Jo. Qui era l'esquiador? Que aquell any Carreres ha baixat escopatejat? Carreres? Era un policia, senyor meu, un policia. Doncs a mi sempre m'han interessat els policies. Doncs no fa cara de ser gaire intel·ligent. Em permet una trucada? Sí, sisplau. Escolti. Aquest telèfon no funciona. Pot ser, si fa un moment funcionava perfectament. Potser l'aneu a fer molt bé la línia. Hola. Que emocionant, estem incomunicats. Com el Pol Nord. No hi veig la gràcia. Ni jo. L'inspector Trotter. Bona nit. Hola. Senyora Ralston? Sí. Si vol, ho podem passar a la biblioteca i podrem parlar soles. No cal. De fet, serà millor que hi siguin tots. És un esquiador formidable, eh? L'he vist arribar des de l'habitació. Què passa? Has fet alguna cosa malament? No es tracta pas d'això, senyora, em permeten? Sí, sisplau. La meva vinguda aquí està relacionada amb un crim. Necessito protegir aquesta casa, ho comprèn? Doncs no entenc res de res. La meva vinguda està relacionada amb el crim de Culver Street, de Londres, on ha estat víctima una dona anomenada Mori Lyon. El crim es va cometre ahir a la tarda. Suposo que vostès ja deuen estar-ne assabentats. Sí, jo ho vaig escoltar a la ràdio. La van escanyar, oi? Sí, exacte. Coneixien vostès? Mori Lyon? No, és la primera vegada que sentim aquest nom. Oi, Molly? Sí. És que estava fitxada per la policia. Aquest no era el seu veritable nom. En realitat es deia Stenning. Maureen Stenning. Ella i el seu marit tenien llogada a la granja Londridge. Molt a prop d'aquí. Ah, sí, on va passar allò dels tres nens. Sí. El famós cas de la granja Londridge. El terrible cas dels nens maltractats, oi? Sí, els nens Corrigan. Dos nens i una nena, ho recorden? Els seus pares els tenien abandonats fins que el Tribunal de Protecció de Menors va decidir prendre'ls i buscar-los una altra família, que fou la família Stenning. I allí van rebre un tracte tan brutal que un dels nens va morir. De fred, gana i altres privacions. També van estar a punt de morir els altres dos. Va ser un cas increïble. Va ser horrible. Els Stenning foren empresonats i allí va morir el marit. La dona, després de complir condemna, se'n va anar a viure a Londres i ahir la van trobar morta en el número 24 de Culver Street. I ja saben qui és l'assassí? Mini, prop del lloc del crim han trobat una agenda amb dues adreces molt interessants. Una, la de Culver Street. I l'altra, la d'aquesta casa. Com? El que sent. Per això quan el cap de policia ho va saber, l'inspector va decidir enviar-me. La meva missió és la de descobrir si entre aquesta casa i algú dels que ara hi és existeix alguna relació amb el cas de la granja Londridge. Cap ni una, com a mínim pel que fa a nosaltres. Ni el meu cap no ho creu. Si hagués estat possible, ell mateix hauria vingut. Però com que jo sóc un bon esquiador, ha decidit enviar-me a mi amb ordres d'interrogar tothom i fer-li saber per telèfon tot el que descobreixi. He d'editar per tots els mitjans que en aquesta casa hi hagi un assassinat. Creu que hi ha perill? No es voldria pas espantar, però podria ser. Per què? Precisament per averiguar-ho sóc aquí, no? Tot això és de bogeria, no? No pot ser. Evidentment que sí, i per tant el perill és més gran, senyor Ralston.
Quina bestiesa. A mi també m'ho sembla. Però és molt emocionant. Ens ha de dir alguna cosa més? Sí. Miri, sota les dues adreces es podia llegir Els tres ratolins secs, que és el títol de la coneguda cançó. A veure. Pam, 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 pam. I en el cadàver hem trobat un altre paper on es podia llegir aquest és el primer, seguit del dibuix de tres ratolins i les primeres notes de la cançó. Andreu, el granger, una dona té tres ratolins, la segueixen, tres ratolins, la segueixen. Són ceguets, tots tres. És amorós. Eren tres nens, veritat? Sí, i un d'11 anys va morir. I què els va passar als altres dos? Miri, la nena fou adoptada, però no sabem per qui, així que no hem pogut trobar-la. I el gran va desertar de l'exèrcit i tampoc sabem on para. Segons el metge del seu regiment, es tracta d'un cas d'esquizofrènia. I és el que es creu que ha matat a la senyora Stenning? Sí, exacte. I creuen que ha de venir aquí per matar algú, però per què? Escolen, ja estan convençuts que hi ha algun tipus de relació. Vostè, senyor Ralston, diu que no ha tingut mai res a veure amb la granja Londridge? Mai. I vostè, senyora Ralston? Jo tampoc. Algú del servei, potser? No en tenim. I si m'ho permet, vaig a la cuina, que tinc molta feina. Si em necessita, ja sap on sóc. Amb permís. Sí, vagi, vagi. I vostès facin el favor de donar-me el seu nom. Això és intolerable. Som hostes d'aquesta casa, vam arribar tot just ahir i no tenim res a veure amb tot aquest assumpte. Miri, potser no, però tots vostès havien reservat habitacions ja fa dies, la qual cosa vol dir que ja fa temps que havien decidit venir. Tots menys el senyor Paravicini o Paravicini o... Paravicini. El meu cotxe es va quedar aturat per la neu. Miri, el que vull que comprenguin és que si algú els ha seguit la pista, ara ja sap que són aquí. Digui'ns si algú de vostès ha tingut res a veure amb la granja Londridge. Una miqueta de seny. Algú dels que és aquí es troba en perill de mort, i necessito saber de qui es tracta. Molt bé, doncs els hauré d'interrogar un per un. I començaré per vostè, senyor Paravicini. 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 Vaja, jo el primer? Però estimat inspector, si jo no sé res de tot això que està explicant, jo sóc un foraster. Com puc saber el que va passar en aquesta casa vés a saber fa quan? I vostè, senyora... Boy, senyora Boy. Ja li he dit que tot això em sembla una impertinència inaguantable. I vostè, senyoreta? Casewood. Catherine Casewood. Miri, és la primera vegada que sento parlar d'aquesta granja. I ho desconec absolutament. I vostè? Comandant Metcalf. Recordo haver llegit alguna cosa quan estava a Edimburg. No sabria dir-li res més. Darrere de la cortina! Vostè, què? Quan va passar tot això ja era un nen. No ho recordo en absolut. Molt bé. Això és tot el que em poden dir? Si algú de vostès m'ha assassinat, jo no me'n faré responsable. Senyor Gaston, sisplau, em pot indicar on són les habitacions? Per aquí, sisplau. Gràcies. El trobo força simpàtic. Tan circumspecte i tan posat en el seu paper. Vaja amb vostè, digui. És fascinant tot plegat. Oh, i amb aquesta cançó més. No sigui impertinent, calli! Què passa? Que no li agrada? Que no ho faig prou bé? Faci el favor de callar! Tot això és una fantasia. Fantasia, oi? Sí. Fins que senti les meves mans... apretant-li el coll! Ja n'hi ha prou! Aquesta és una broma de molt mal gust. Sí, la broma d'un boig, eh? Per això resulta tan divertida. Si poguéssiu veure la cara que heu posat tots plegats. És completament boig.
Que han vist el meu marit? Sí? És el pis de dalt. Amb l'inspector. Aquest arquitecte, amic meu, és un insolent. Més val no fer-li cas. La joventut d'avui dia està una mica descentrada. I per què les hem de patir, les persones normals i ben equilibrades? Doncs em penso que li caldrà tot el seu equilibri i tot el seu seny. No comprenc què vol dir. Li dic, perquè si no merda, vostè va ser la jutgessa de pau que va enviar aquelles criatures a la granja. Recordo haver-ho llegit als diaris. No ho nego. Tenia molt bons informes d'aquella gent i em va semblar el lloc més apropiat. Bona alimentació, vida a l'aire lliure. És evident que no estava gaire ben informada. Recordo els sofriments d'aquelles criatures, els estènim. Vaig tenir una entrevista amb la família i em van semblar persones excel·lents. Va ser vostè. No m'equivocava, va ser vostè. Em vaig limitar a complir amb el meu deure. Disculpi, senyora, però és que tot això m'està resultant molt graciós. Molt divertit tot plegat. Un altre que tampoc no toca. D'on haurà sortit, si ho sap? No s'han fixat que es maquilla? És més jove del que sembla. Comandant, seria tan amable d'anar a comprovar la temperatura de la caldera? On t'he bé deixat la ploma estilogràfica? Sí, senyora. Recordo aquesta música, és que és insufrible. Potser li recordo una infància trista. No, al contrari, de petita vaig ser ben feliç. Va tenir sort, vostè no. No, però no vull recordar, és lògic. Les primeres impressions queden per sempre. Bé, almenys això diuen els psicòlegs. Bestieses, té raó. Però hi ha coses que mai es poden oblidar. És en aquestes ocasions quan s'ha de tenir fortalesa i oblidar el passat. I enfrontar-se amb els fantasmes. Concretament, a què es refereix? A vegades ni jo mateixa ho sé. A mi el passat tan sols m'afecta quan i com jo vull. Ja li he dit que el senyor Brent estava a l'habitació de les columnes, llavors... En el pis de dalt no hi ha trobat res sospitós. Necessito trucar per telèfon, em permeten? No hi ha línia. Des de quan? El comandant Metcalf ha volgut fer una trucada abans i ja no ha pogut. Però el cap de policia ha pogut parlar amb vostè sense cap dificultat. Potser la neu ha fet caure la línia. O potser algú l'ha tallat. Tallat? Però qui? Confiïn en mi, digui'm en tot el que sàpiga de la gent que tenen a casa. Però si jo... Bé, nosaltres no sabem res de ningú. La senyora Boyle ens va escriure des d'un hotel de Bournemouth. El comandant Metcalf des de... Lennington. Sí. El senyor Brent des d'un domicili del districte de Hampstead, a Londres. I la senyora Tegaysville també des de Londres, des del districte de Kensington. El senyor Paravicini ja li dic que va arribar accidentalment ahir a la vespre. Tots han signat el registre i suposo que tots tenen la documentació en ordre. Bé, tot això jo ho comprovaré més tard. Ara que no és gaire per començar les investigacions, eh? Però escolti, encara que aquest maníac o el que sigui vulgui venir fins aquí a matar algú, no podrà per la neu? O sigui que ara per ara podem estar tranquils. I qui li assegura, senyora Ralston, que l'assassí no és aquí en aquests moments? Aquí? Per què no? Tots els seus hostes van arribar ahir al vespre, hores després de l'assassinat de la senyora Stenning. Van tenir prou temps. Sí, però llevat del senyor Paravicini, tothom havia reservat habitació amb antelació. A qual cosa no prova que els crims hagin estat preparats amb temps? Un moment, ha dit crims? Com pot estar tan segur que n'hi haurà un altre, i precisament aquí? Miri, que realitzi potser no perquè sóc aquí, per evitar-ho. Però que s'intenti, això és ben segur. Tot això és pura locubració. Pura realitat, senyor Ralston. Ja tenen la descripció d'aquest assassí? El tipus normal. Duia un abric fosc o una gabardina, tapava la cara amb una bufanda clara i també duia un barret de feltre. Per cert, aquí unes quantes gabardines i alguns barrets de feltre. Un d'ells és seu, senyor Ralston? No sí. Puc fer res de tot això. Bé, el que ara em preocupa de debò és el telèfon. Si realment algú l'ha tallat... Vaig a la cuina, que tinc molta feina. Tenen un altre aparell? Tenen un altre aparell, senyor Ralston?
Com, perdoni? Que si tenen un altre aparell de telèfon. Sí, sí, a la meva cama. Pot fer-me el favor d'anar a veure si encara funciona? Sí, sí, és clar. Gràcies. Aquest home és inaguantable. Està ben segura de no haver sentit ningú? Sí, la ràdio estava a tot volum, no he pogut sentir res. Això és el que pretenia l'assassí, o l'assassina. Però bé pot haver sentit algú pujar per les escales o amagar-se al menjador. Sí, crec que encara que no n'estic segura que m'ha semblat sentir un cop de porta quan he sortit de la cuina. Una porta? Quina porta? No ho sé, no li sabria dir. Recordi, a dalt, a baix, a la dreta, a l'esquerra. No ho sé. En aquests moments no estic segura d'haver sentit res. Deixi-la tranquil·la. Es tracta d'un crim, senyor Ralston. I a casa seva, no m'han ajudat gens. La senyora Boyle fins i tot va burlar-se'n. Però s'han escoltat les meves advertències i bé podria ser que hi hagués una altra víctima. Sí, una altra víctima. Recordo que els ratolins secs eren tres. Seria una gran casualitat que un altre dels que som aquí tingués res a veure amb el cas de la granja. I sens dubte hi és. Les dues adreces de la gent així ho marquen. Ara bé, a Calvert Street només hi havia una víctima possible. En canvi aquí... n'hi ha més. Bé, no diuen res. Doncs el que vull saber ara mateix és on va cadascú de vostès quan la senyora Boyle ha estat assassinada. Vostè, senyora Ralston, era a la cuina. Ha entrat en aquesta cambra, la ràdio estava a tot volum, els llums estaven apagats, el Sant Cesc ja ha trobat a la senyora Boyle aquí i ha cridat. És això? Sí. Han arribat tots gairebé al mateix temps i des de llocs diferents. Vostè, senyor Ralston, quan jo he sortit a fora per comprovar el fil del telèfon, havia pujat a la seva cambra per comprovar l'altre aparell. On era quan ha sentit el crit? Encara era a la meva cambra. He obert la finestra i he mirat a veure si notava alguna cosa al cable. He sentit cridar la meva dona i he baixat immediatament. I vostè? Em pot dir on es trobava? Bé, jo he estat a la cuina ajudant a la senyora Ralston. Eh? No es pot imaginar el que m'agrada cuinar. I després he pujat a la meva cambra. Per què? Bé, vaja, em sembla força normal que hom vagi a la seva habitació i més encara si té ganes d'estar sol. A la seva habitació per estar sol? Sí, a pentinar-me. A pentinar-se? Doncs no ho sembla. És que jo em pentino així. Ha sentit el crit de la senyora Ralston? Naturalment. I ha baixat de seguida? Oh, immediatament. Però és molt estrany que vostè i el senyor Ralston no hagin coincidit a l'escala, no? Ah, perquè jo he baixat per l'escala de servei, que és més a prop de la meva cambra. I per pujar fet servir la mateixa escala? Sí.
Senyor Paravicini! Estimat inspector, jo estava allà, tocant el piano. L'ha sentit algú? Com puc saber-ho? La veritat és que no estava pas en un concert. Tocava molt baixet. I amb un sol dit. Tocava els tres ratolins secs. És cert, això? Sí. És una musiqueta que s'enganxa molt, no troba? Trobo horrible. Doncs jo l'he sentit en aquesta casa no fa gaire. On? No sé. Al menjador, a la biblioteca, als dormitoris, no ho sé. Algú de vostès ha xiulat els tres ratolins secs? Agafi, agafi. N'estàs segur? Seguríssim. Així que vostè estava tocant el piano. Sí, amb un sol dit. Després he sentit la ràdio molt alta i tot després el crit de la senyora Ralston. Vegem a les habitacions el senyor Ralston i el senyor Pren. A la biblioteca el senyor Paravicini. I vostè, senyoreta Casewell? Al menjador, escrivint una carta. Ha sentit alguna cosa? Fins al crit de la senyora Ralston. No res. I què ha fet? He vingut cap aquí. De seguida? Esclar. Així que estava escrivint una carta quan ha sentit cridar. Sí. He vingut corrents. Efectivament. Doncs malgrat tot jo no he trobat cap carta al menjador. L'he agafada, perquè estava a la meitat. Estimada Jessie, una mica... Això no importa. Potser no, però si jo estigués escrivint una carta i escoltés un crit com aquest, no sé si tindria la sang freda per doblegar-la i guardar-la a la butxaca abans de venir a veure què és el que havia passat. Cadascú és com és. Comandant Metcalf, vostè ha dit que era el soterrani. Pot dir-me què hi feia? Xafardejava, simplement. He obert la porta de l'armari que hi ha sota l'escala de servei. He comprovat que estava plena d'estris de tota mena. Al fons hi ha una altra porta, que dona unes escales, però n'he baixat als soterranis, que per cert són interessantíssims. Van pertànyer sense cap mena de dubte a la cripta d'un antic monestir. Potser per això en diuen així d'aquesta casa. Monkswell, el pou dels monjos. Ara no es tracta d'això, comandant. Hem d'esbrinar un assassinat. Bé podria ser que el criminal, després d'escanyar la senyora Boyd, passés per aquesta mena d'armari que vostè diu i desaparegués per aquesta porta que vostè ha descobert. Poden haver passat tantes coses. Però deu haver deixat ditades. Només trobaran les meves. Els criminals tenen l'elemental precaució de duans. Sí. Però de vegades s'equivoquen. Sí. Perdem el temps. Aquí hi ha algú que podria ser perfectament la... Senyor Ralston, qui porta la investigació sóc jo, gràcies. D'aquí no surt ningú sense que jo ho digui. De primer vegem si un de vostès ha tingut l'ocasió de matar la senyora Boyd. Després ja m'encarregaré de descobrir els possibles motius. És evident que tots han tingut aquesta oportunitat. No, escolti, no, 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 jo estava ballant l'entrada. Una etiqueta de silenci, silenci! En aquesta casa hi ha dues escales. Res més senzill que pujar per una i baixar per l'altra. Tots han declarat que eren sols en el moment de cometre's el crim i jo he de creure en la seva paraula. Està parlant com si tots fossin sospitosos. En un cas d'assassinat com aquest, tothom és sospitós. Ja. Segons vostè, l'assassí de Calvert Street era el més gran dels nens de la granja, oi? Un deficit mental que ara deu tenir uns 29 o 30 anys. Doncs què carai? Aquí només n'hi ha un que coincideixi amb aquesta descripció. El senyor Bren! Escolti, però què s'ha cregut, eh? Ja veig que no li sóc simpàtic, eh? Des d'un principi he estat contra meu. Què preteneu? Demostrar que l'assassí sóc jo? No hi ha dret. Ara ho veig clar. Tots vosaltres us heu posat d'acord per ensarronar-me. Tots vosaltres. Maleïda sigui la nit que vaig venir a aquesta casa! Calma, calma! Ningú pretén ningú mal. Aquí ningú no pretén res. Oi que no pensa detenir-lo? Per detenir algú em calen proves. I no les tinc. Doncs aquí no hi ha ningú més que coincideixi amb aquesta descripció. I vostè faria molt bé de detenir-lo per evitar que hi hagués un altre... Inspector!
parlar un moment amb vostè? En privat? No tinc cap inconvenient. Facin el favor de passar tots al menjador, amb tranquil·litat. Margarita! Ja. Jo em quedo. Fran, vés-te'n, sisplau. No, no, jo em quedo. Fran, vés-te'n, sisplau. Molly. Vés-te'n. Molt bé. I bé, què és el que m'ha de dir? Segons diu vostè, aquest maníac assassí és el més gran dels nens de la granja, oi? De moment l'únic que sabem cert és que la dona que maltractava els nens ha estat assassinada. També la senyora Boyle, que era qui els hi va enviar. El telèfon l'han tallat. O la neu ha fet caure la línia. No, l'han tallat prop de la porta de l'entrada. Ah, sí? Segui, sisplau, senyora Ralston, segui. Cert és que encara no tenen cap prova de res. Tinc certs indicis. Important, jo diria. L'assassí és un deficient mental, un desertor de l'exèrcit, sí, sí, un boig. Sí, tot això ja ho sé, però és que estic convençuda que no és en Christopher Brent. No tenien més família, aquests nens? Sí, la mare era alcohòlica i va morir poc temps després de dur-los a la granja. I el pare? El pare era sergent i servia a les colònies. Si viu ja deu estar retirat. No, cert és que no sap on viu. No, però pot estar tranquil·la que hem tingut això molt en compte. Sí, però no saben on viu. I si el seu fill és un deficient mental, també pot ser-ho el pare. És això el que creu? Doncs suposem que en tornar de les colònies s'hagi assabentat del patiment dels seus fills i hagi decidit venjar-los. Sí, és possible. No em negarà que és una possibilitat. No li nego. Doncs així també pot ser l'assassí un home d'una certa edat. Miri, quan vaig parlar amb el comandant Metcalf de la trucada de la policia, va reaccionar d'una manera estranya. Comandant Metcalf? Sí, un home ja gran, retirat. Sembla normal, però... Sí, els esquizofrènics passen per períodes de normalitat. Doncs fixi's com poden ser tots els sospitosos. És això el que m'havia de dir, tot? No, hi ha una altra cosa. Quan vaig comentar la trucada de la policia, el senyor Paravicini es va posar molt nerviós i li va caure l'atiador de la llar de foc. El senyor Paravicini, mamma mia! Sí, es maquilla per semblar més vell del que sembla en realitat. Bé, podria tenir l'edat dels nens, del pare d'aquests nens, i aquest aire estranger que es dona també pot ser per despistar. Té molt d'interès en que no sospiti d'en Christopher Brent. Potser és que desitjo protegir-lo, no ho sé. Miri, senyora Ralston, pot estar tranquil·la. Hem tingut en compte totes les possibilitats. El germà gran, el pare i, per què no, la germana. Ah, sí? Per quina raó no ha pogut ser una dona, aquí mateix Maureen Stenning? Duia la cara tapada i també duia barret. La senyoreta Casewell? Jo? Jo? No, jo no he pogut ser. Jo no tinc res a veure. Miri, senyora Ralston, és inútil el que em pugui dir. A més, en aquesta casa hi ha altres sospitosos. El seu marit, per exemple. El que sembla boig ara és vostè. Per què? El senyor Brent i ell són gairebé de la mateixa edat, tot i que el senyor Ralston sembla una miqueta més gran. Digui'm, què en sap del seu marit? En Frank? Però vostè sap el que està dient. Quant temps fa que són casats? Un any. On el va conèixer? A Londres, a casa d'uns amics. Coneix els seus pares? La seva mare va morir quan ell era molt petit i el seu pare, que era advocat, va morir fa uns 6 anys. Així que no té pares? Per què t'ho amb aquest to? Hi ha molta gent amb aquestes circumstàncies. Com pot saber si el seu marit li ha dit la veritat? Això és un insult. Quan es van casar feia gaire temps que el coneixia? No gaire, 2 mesos. Així és normal que no sàpiga moltes coses de la seva vida. Mai m'ha amagat res. En Frank és una persona honesta, un home honrat. Ningú que el conegui pot pensar que és un deficient amb tendències homicides. A més, el meu marit ahir no va anar a Londres en tot el dia. No va sortir de casa? Va anar a buscar l'enreixat del galliner. I el va dur? No, no va trobar el que buscava. Aquesta casa no és gaire lluny de Londres. 3 quarts d'hora en tren. Encara menys en cotxe. Ja li he dit que el meu marit ahir no va anar a Londres. Segur que no. Un moment, senyora Ralston.
És aquesta, la gabardina del seu marit? Sí. El Times. Times. Primera edició de la tarda d'ahir. I no arriba aquí fins al capvespre. Quan el seu marit ja era a casa. No pot ser. Segur que no. M'ha espantat, és vostè? On és? Qui? L'inspector. Sí, ha marxat per allà. Ajudi'm a amagar-me. Amagar-te de què? Que no veu que tots em creuen culpable. El seu marit, sobretot. Ai, pari de dir bajanades i comportis com un home que ja va sent hora. Per què ho diu? Perquè és cert. Potser té raó. Ja no és un nen petit. Tant de bo encara ho fos. El seu nom no és Christopher Brennan. No. I tampoc és arquitecte. No, no sóc arquitecte. Llavors? Per què m'he posat aquest nom? No sé. Perquè em diverteix, segurament. I com es diu en realitat? Ai, deixem-ho córrer. El cert és que vaig acertar de l'exèrcit. No suportava aquell ambient. Sí, ja ho sé! Tot això coincideix amb el que s'ha dit el possible criminal. Déu meu! Si la meva mare no s'hagués mort, no m'hauria passat res de tot això. Christopher, ha d'oblidar i afrontar-se els problemes com un home. Vostè creu que això és possible? I esclar que sí. Cal una voluntat i fermesa. Jo també ho he tingut difícil. Vostè? Sí, jo. Li ha passat alguna cosa terrible en aquesta vida? Una cosa que no he pogut oblidar mai. Relacionada amb el seu marit. No. Va passar molt abans de conèixer. Deuria ser molt jove. Sí. I per això va ser tan horrible. No sap les vegades que m'heu volgut treure de del cap i no he pogut. Estem en una situació similar. Fugim del passat sense gosar enfrontar-nos-hi. Té raó. Només fa un dia que ens coneixem i ja sembla que fa molt, eh? És estrany. Entre vostè i jo ja com una certa compenetració. Així vostè m'aconsella que no em desanimi, que m'enfronti al futur. I què més podria fer? Puc fugir amb els esquís de l'inspector, si és que hi ha força bé. Seria una rocada, tant com declarar-se culpable. L'inspector creu que ho soc. Res d'això. L'odio. Aquí. És que no pot ser. L'inspector... El que no pot ser? No pot ser. No és possible. El que no és possible. Possible? Miri, veu aquest diari? Sí, el Times, primera edició. Sí, d'ahir la tarda. Sí. L'inspector el va trobar a la butxaca de l'abric del meu marit que ahir no va anar a Londres en tot el dia. Va estar aquí tot el dia. No, va anar a buscar la tela metàl·lica del galliner, però no la va trobar. Bé, però què tindria d'estrany que hagués anat a Londres? Doncs l'estrany és que no me'n va dir res. Se li deu haver passat no, amb tot no, el que hi ha hagut? No se sabia res d'això ahir la tarda. O potser sí que ell ja ho sabia, jo no ho sé. No què ho sé, va dir, Trotter! Et fa dubtar. Té la virtut de fer-te dubtar. I aconsegueix que una persona que estimes de debò es converteixi en un estrany. És que no pot ser. Ai, és un mal sol. Per amor, ja està. Molesto? No siguis enza. Me'n vaig a la cuina, que tinc feina. I vinc a ajudar-la. Vostè es queda aquí. Frank! Ja n'estic fart de vostè. No el vull tornar a veure a la cuina amb la meva dona. Però si jo només anava... Ja n'hi ha prou! No el vull tornar a veure amb ella enlloc, ho sent? No vull que sigui la següent víctima. O sigui que continua pensant això de mi. Li he dit ben clar, en aquesta casa hi ha un assassí, només vostè pot ser-ho. Ah, sí? Hi ha algú més, que pot ser tan sospitós com jo? Què vol dir? Segur que no m'entén? No, i li repeteixo que no el vull tornar a veure amb la meva dona. Molt bé, doncs parlem clar, eh? Jo tampoc vull que s'acosti més amb ella. Imbècil! No, no! Li torna! Prou!
Vagi, sisplau. No vull. Vista, sisplau. No! No. D'acord, però per si un cas, no aniré gaire lluny. Però vols dir què significa tot això? Que n'hi és, vols acabar com una senyora boi? Tu i tots esteu equivocats! Si t'hi fixes una mica, veuràs que està completament boig! No, que no! És un bon noi, t'ho asseguro. Més a més, jo sé protegir-me tota sola. Sí, més valenta que tu i més decidida era la senyora boi. Ja veus com... Imaginades. Vull saber que ja entre ell i tu. Que ja és que em fa llàstima. Ah, sí? Potser el coneixes de fa temps. Potser fins i tot l'has fet venir expressament fent veure que no sabies qui era. Però com pots insinuar això? Digue'm on el vas conèixer i quant de temps fa. T'estàs posant en ridícul, és que em treus de polleguera, que t'estic dient que no el conec de res! No et crec, segurament vas anar a Londres per veure't amb ell! Saps prou bé que fa setmanes que no he anat a Londres jo! Ah, no? Molt bé. Llavors em pots dir què significa això? Eh? Aquest és un dels guants que duies ell. Et va caure al sofà i jo l'he recollit avui mentre parlava amb l'inspector. I això és un bitllet d'autobús de Londres amb data d'ahir. Demostra'm claredat que ahir va ser a Londres. Sí, vaig ser a Londres ahir. Mentre jo anava a buscar la tela metàl·lica. Tu? Tu no em facis riure, Frank. Què vols dir? Que tu també vas ser a Londres ahir. Jo? Sí, tu. Qui vas portar aquest diari? Diari, on l'has trobat? A la butxaca del teu abric. Qualsevol li pot haver posat. Saps perfectament, Frank, que ahir va ser a Londres. Sí, vaig anar-hi. Però no per veure cap dona. Molly, jo? No, te m'acostis. Molly! No et toquis! Vas anar a Londres a veure Christopher Brake! Et dic que no! Doncs per què vas anar-hi? No t'ho puc dir. Molly, què et passa? De cop i volta no reconec, has canviat! Però potser no m'has conegut mai. Quan fa que estem casats, Frank? Quan? Un any? I tu què saps del que sabia, o de què patia, o del que volia abans de conèixer? Però què dius? Que no hi ets tota? Potser no. Però què dimonis vol dir tot això? Papa, compta amb les paraules. Són perilloses quan dos enamorats s'enfaden. Enamorats, eh? Jo també he estat jove. Joventut, tresor diví, com va dir el poeta. Fa poc que som casats, oi? Això a vostè no li importa. Bé, no se m'enfadi. He vingut per dir-vos que han desaparegut els esquís de l'inspector. Està furiós. Christopher. M'ha preguntat, senyor Ralston, que si els hi ha guardat en algun lloc. Jo? On són els meus esquís? No sé, suposo que vostè els va deixar. Allí ja no hi són! Per què els volia? Necessito ajut. He d'anar a la comissaria per informar de tot el que ha passat. I miri vostè per on es troba tan incomunicat com tots nosaltres. És de suposar que el que li ha pres els esquís ha estat per fugir. És de lògica. Escolta, quan Paravicini ha dit això dels esquís, t'ho has dit Christopher. Ens pots dir per què? És cert això, senyora Ralston? Així que el jove arquitecte ha posat terra per entremig. Molt interessant, sí. Molt interessant. Ha tocat els meus esquís? Qui, jo? La senyora Ralston. Així jo pensava que, com que és tan aficionat a l'esquí, doncs els havia agafat per anar a fer una volta. Sí, per entrenar-se una mica, si venia el cas. La cosa és seriosa. Hi ha algú que ha eliminat l'únic mitjà de transport que tenia per posar-me en contacte amb els meus superiors. Que vingui tothom ara mateix. La senyora Takeis, vol que crec que és dalt. La vaig a buscar. I el comandant Merkel ve de ser del menjador. Aniré a buscar-lo. Comandant Merkel! Comandant Merkel! Em cridaven? És referent als meus esquís. Els seus esquís? Algú els ha tocat del lloc on eren. I què vol que faci jo amb un parell d'esquís? Sigui com sigui, han desaparegut. Per on ha pujat a la seva cambra? Per l'escala de servei. Sí, doncs ha passat pel lloc on eren. Sí. I això què demostra? Comandant Metcalf, vostè era en aquesta mena d'armari camuflat? Sí. Just en el moment de l'assassinat de la senyora Poy? No, llavors jo ja estava al soterrani. Recorda si els esquís eren al seu lloc? Doncs no ho recordo. Doncs és molt estrany. Ja li dic que no m'hi vaig fixar. No els va veure? Miri, jove, a mi no els hi va veure. En aquells moments l'única cosa que m'interessava era estudiar l'estructura d'aquesta casa, donar el valor arquitectònic. Però no em negarà que ha tingut ocasió d'agafar-los? No li nego, però i què? Jo l'únic que sé és que han desaparegut. Els esquís no desapareixen així com així. I si els busquem bé, els trobarem. Hi ha algú que porta la iniciativa en aquesta diabòlica partida d'escacs i he de reconèixer que és un bon joc. Però tranquils, que ja li faré escac i mat. Dels tres ratolins secs, dos ja són morts. I el tercer és molt possible que tingui les hores comptades. L'assassí és un de vostès.
I entre tots vostès hi ha també la propera víctima. Diguin ara mateix tot el que sàpiguen. Pensin que el que ha matat dues vegades ho pot fer una tercera. Molt bé. Sé que acabaré descobrint l'assassí, però potser ja serà massa tard per un de vostès. Poden anar-se, si volen. Amb aquest trasbal se m'ha obert la gana. Vol que prepari uns entrepans de foie gras i mantega? A mi m'encanta. Es fa una mica de pa torrat. S'hi refrega la mantega. I després una bona capa de foie gras per sobre. Deixi'm que li prepari uns quants i ja ho sabrà. Deixi-ho córrer. Ah. El seu marit no vol que estiguem sols a la cuina. És clar que tal i com estan les coses. Els marits són sempre un estorb. Clar que s'han de tenir precaucions. Bé podria ser jo aquest maníac homicida. Na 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 na. Calli! No li agrada? Si és una cançó preciosa. Na na na. Recorda la lletra? El granger agafa la destral i li talla la cua a tots tres. Xas, xas, xas! Preciosa cançó de bressol. Els nens pobrets que són tan cruels els hi encanta. No sigui imbècil i deixi en pau la meva dona. No res, no res. És que no puc oblidar la impressió que m'ha fet veure la cara de la senyora Boyle aquí. Assassinada. A vegades és molt difícil oblidar certes coses, senyora Ralston. Vaig a la cuina. Tinc unes patates al foc i la verdura encara l'he de tallar. Frank, em vens a ajudar? Sí. Per què ha volgut espantar-la? Ha estat una broma innocent i jo sóc molt de la broma. Hi ha bromes i bromes, senyor Parelchin. Ah, sí, quin gran descobriment. Miri, potser no sóc gaire original, però és la veritat. I la veritat que ara m'importa és la que fa referència a vostè. Oh, la la. A veure, ahir a la nit, el seu cotxe... El meu Rolls Royce, magnífic. Francament magnífic. El seu Rolls Royce magnífic es va quedar aturat a la neu molt oportunament. Molt inoportunament, voldrà dir, senyor inspector. Això depèn. A on es dirigia? A visitar un amic. Viu a prop d'aquí? No gaire lluny. Em pot donar el nom i l'adreça d'aquest amic seu? Em sembla que això no té res a veure amb el cas amb el que estem aquí tractant. Això ja ho decidiré jo. Com m'ha dit que es deia? Molt trapella. Encara no li he dit cap nom. Digui-m'ho ara, perquè si no ho esbrinaré per mi mateix. Sí. Però és que jo soc molt discret, sap? Cherche la fe. Ah, l'amor, sap? Hi ha marits molt gelosos. Vostè està casat? No li sembla ridícul fer de conquistador a la seva edat? No sóc tan vell com sembla. Això és el que volia que em reconegués. Ah, sí, el què? Que fa tot el possible per semblar més gran del que és en realitat. La norma general és treure's anys, en canvi vostè és una excepció molt sospitosa. Vol preguntar-me alguna cosa més? Sí. Digui'm, ahir a la nit, d'on venia? Molt senzill, de Londres. Em pot donar la seva adreça a la capital? M'estic a l'hotel Ritz quan hi sóc. No té domicili fixa? No m'agrada arrelar-me enlloc. I la seva professió? Els francesos han inventat una expressió molt adient per explicar el que faig. Dresser d'affaires. És a dir, negocis. Em sembla que vostè es burla de mi, amic meu. Està molt segur de si mateix, eh? Doncs miri, vostè també és sospitós d'assassinat. I això no és cosa de broma. Doncs a mi tot això em fa la mar de gràcia. Ja ha acabat l'interrogatori, per ara. Tanta gràcia. Me n'aniré a la biblioteca. A veure si trobo els seus esquís. Potser algú els hi ha amagat dins del piano de cua. Un instant, senyoreta. Faci'm el favor. Es dirigeix a mi. Sí. M'agradaria fer-li unes preguntes, si no té cap inconvenient. Segui, sisplau. Si no hi ha un altre remei. A veure, em pot dir el seu nom complet? Catherine Casewell.
Catherine. Catherine. Sí, s'escriu amb K. Sí, sí, ja. El seu domicili? Mallorca, passatge Toni Estarelles de Bunyola. I aquí a Anglaterra? Rebo la meva correspondència a la Banca Morgan de Londres. Quant temps fa que és al país? Vaig arribar la setmana passada. I des de llavors on s'està? A Londres, al Princess Hotel. Pot dir-me què hi ha vingut a fer? A passar unes vacances al camp. I fins quan pensa quedar-s'hi? Fins que acabi el que ha vingut a fer. Així doncs em reconeix que no ha vingut tan sol, s'ha descansat. Per què no em diu el motiu concret? Li he fet una pregunta. Disculpi, però no sé per què li he de dir. És un assumpte personal. Té cap inconvenient en dir-me la seva edat? El meu passaport ho diu ben clar. I què diu? 25 anys. Aquí a Anglaterra hi ha algú que pugui respondre per vostè? Quan a la qüestió econòmica. Senyoreta, què és, eh? En quant a la qüestió econòmica. El meu banc. En quant a la meva vida, ningú. Vaig marxar d'Anglaterra als 13 anys. No sé quina importància pot tenir la meva edat. Moltíssima! Digui'm, llavors era Caswell el seu cognom? Ho és ara. I de petita com es deia? Per què insisteix? Fa tant de temps que ja ho he oblidat. Hi ha coses que no s'obliden mai. Potser no. Digui'm, com es diu en realitat? Ja li he dit! Catherine Caswell! Catherine, Catherine, què hi has vingut a fer en la terra? Vine! Digue! Què hi has vingut a fer aquí? Deixi'm tranquil·la! Em creia que a Anglaterra la policia no utilitzava el tercer grau. M'he limitat a fer-li unes preguntes. D'una manera brutal, oi? Que li ha fet mal? No ha estat res. Si m'ho permeten, aniré a la meva cambra. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Què li passa? S'ha posat tan pàl·lid que qualsevol diria que ha vist un fantasma? He advertit una cosa que fa temps que hauria d'haver vist. He estat sec, però ara ja hi veig clar. El perdiguer segueix la pista, oi? Sí, senyor Brent, sí. Escolti, necessito parlar amb tothom. Sap on són? Frankie Molly a la cuina. El comandant cercant els seus esquís. En canvi, Paravicini no sé per on para. Paravicini no està mai gaire lluny. Pot anar a buscar els altres, sisplau? Senyor Paravicini! Senyor Paravicini! Em necessita, inspector? Sí. Els esquís de l'inspector han tocat el pirandó. Si hi posa tota la ciència, els trobarà amb paciència. Jo gairebé li puc dir que els hi ha pres l'assassí. Per què ens necessita? Sí, comandant, he de parlar amb vostès. Jo m'entorno a la cuina altra vegada. Hi ha coses més importants, senyora Ralston. La senyora Boyle, per exemple, ja no necessita menjar. Aquesta és una broma de molt mal gust, inspector. Potser sí, però he d'aconseguir que m'ajudin. Senyor Ralston, podria anar a buscar la senyoreta Caswell a les habitacions? Sí. Gràcies. Ja ha trobat els esquís? No, però em penso que ja sé qui me'ls ha pres. Per ara no els hi diré res més. Així m'agrada. Les explicacions sempre s'han de deixar per l'últim acte. Això no és cosa de broma, senyor Paravicini. Doncs a mi em sembla que aquí hi ha algú que s'ho està passant molt bé. Assassí, sens dubte. Això ja és un malson. Segui, senyoreta. Bé, recordaran que després de l'assassinat de la senyora Boyle els hi vaig demanar on es trobava cadascú de vostès. La senyora Ralston a la cuina. El senyor Brent a la seva cambra. El senyor Paravicini a la biblioteca tocant el piano. El senyor Ralston també a la seva cambra. La senyoreta Caswell al menjador i el comandant Metcalf al soterrani. No he pogut comprovar les seves declaracions, però resulta evident que un de vostès ha dit una mentida. He elaborat un pla per saber qui ha mentit i si tot surt bé, sabrem qui és l'assassí. Però algú pot no haver dit la veritat per motius que no tenen res a veure amb el cas de la granja. No ho crec. De tota manera, vostè es contradiu. Acaba de dir que no ha pogut comprovar les nostres declaracions. És per això que vull que cadascú de vostès vagi al lloc exacte on es trobava en el moment del crim. I què pensa aconseguir, això?
Aquest és el meu secret, comandant. Ens vol posar en parany. Per què? No han de fer una altra cosa que anar al lloc que han declarat i fer el que m'han explicat. Doncs miri, a mi, tot això em sembla una ximpleria. A mi el seu pare no m'importa ni poc ni gaire. A mi no compti. Ja sap que tinc feina a la cuina. Continuen donant la impressió de no voler col·laborar amb la policia. I els amos de la casa haurien de ser els primers en donar exemple. Està bé, farem el que diu. Oi, Molly? Sí, encara que no hi veig la necessitat. I vostè, senyor Brent? D'acord. Senyor Paravicini? Quin remei toca. Senyoreta Casewell? Comandant? Vostè dirà el que hem de fer. Res més que el que han declarat. Molt bé. Doncs així jo me n'aniré a la biblioteca a tocar el piano amb aquest dit. Un moment, un moment, un moment, senyor Paravicini. Senyora Ralston, sap tocar el piano? Una miqueta. I sabria tocar els tres ratolins secs? Naturalment. Així doncs vagi vostè a la biblioteca i toqui aquesta cançó amb un sol dit, tal com va fer el senyor Paravicini. Vagi, vagi, ja l'indicaré quan ha de començar. Com a prop que no havíem dit que cadascú havia de fer el mateix? Sí que ho havíem dit, sí, però mira, ho farem diferent. Farem la mateixa acció, però no realitzada per la mateixa persona. Per exemple, vostè, senyor Brent, anirà a la cuina. Vostè, senyor Paravicini, a l'habitació del senyor Brent. Ah, però que no em toqui res, eh? Ho procuraré. Comandant Metcalf, vostè pujarà a l'habitació del senyor Galston i farà l'acció de comprovar el telèfon. Vostè, senyoreta Casewell, em farà la mercè de baixar al soterrani. I vostè, senyor Galston, farà el que vaig fer jo, sortirà al pati. Queda clar? I vostè? Jo em quedaré al lloc on era la senyora Pol. Endavant. Cada cop ho comprem menys. Ja saps com jugar fet i amagat. Senyora Ralston! Sí? Ja pot començar! Senyora Ralston, ja pot venir quan vulgui! Ja sap qui és l'assassí? Sí, senyora Ralston. Ja ho sé. Ah, sí? I vostè també ho sap. No entenc el que vol dir. Miri, no sóc tan ruc com puc semblar. Des d'un bon començament que me'n vaig adonar de l'interès que vostè tenia pel cas de la granja i que sabia que la senyora Boyle era qui va enviar allí els nens. Per què no me'n va parlar, francament? Continuo sense entendre. No és cert que el seu cognom de soltera és Mary? Sí. I no és cert també que vostè era la mestra de l'escola on anaven els tres nens? Sí. Jimmy, el que va morir, aconseguia enviar-li una carta demanant-li ajuda. Una carta que vostè mai va contestar. No me la van donar fins molt després de tot. Jo era al llit amb pulmonia i no me la van donar fins molt després que en Jimmy morís. I vostè com ho sap tot això? Això és una mentida. I ara ho pagarà! Que és tan llest, eh? Se'n recorda de la trucada de la policia informant que arriba l'inspector Trotter? Eh? Després han arribat i tallat el fil del telèfon. Sap qui sóc, oi? Sóc en Georgi, el germà d'en Jimmy. Si crida, apreto el gallet. La pagesa ja està morta. Quan va morir en Jimmy, vaig jurar matar tothom qui ho havia provocat. Primer la senyora Boyle. I ara vostè... No! No! Sisplau! Sisplau! Ja m'estimava
molt, el tens molt! En Jim és el que m'estimava més de tot, sisplau! Qui m'ha amagat els esquís? No. Qui m'ha amagat els esquís? És igual! No m'importa que em detinguin! No. Ja he acabat ara! No, que no veus que la pistola farà molt de soroll! Sí, potser sí. Potser serà millor que l'escanyi. Com a la senyora Boyle. No. No. Pam, pam, pam. Pam, pa, pam, pa, pam. El ratolí que mancava ha caigut a la ratera. No! Jordi! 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 Oi que m'has reconegut. Recordes la granja? I els gossos? Els gossos? Sí, els gossos. Spot i Blaine. Catherine? Sí. La teva germana. Què hi fas aquí? He vingut a Anglaterra per trobar-te. No t'he reconegut fins que has fet allò de tocar-te el cabell com quan eres petit. Així. Així. Jordi, vine amb mi. On he d'anar? A un lloc on estaràs molt tranquil. I ple de ventiladors com a tu t'agrada. I jo et vindré a veure molt sovint. Oi que sí, comandant Metcalf? Sí, un lloc molt tranquil. Un parc molt gran al costat. Va, anem, Jordi. Molly, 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 què ha passat? Molly, Molly, ei. Frank. Què? És el germà gran dels nens de la granja. Qui, Trotter? No existeix cap inspector Trotter. És en Jimmy. En Jimmy, el germà gran. És el que es fa passar per policia. I és un pobre boig, no és responsable de res. Frank. Frank, jo... Jo era la mestra de l'escola on anaven els tres nens. En Jordi es pensava que jo podia haver fet alguna cosa per salvar en Jimmy, però que no ho vaig voler fer, però és que ja t'ho explicaré un altre dia, d'acord? Amb més detall i tal, perquè ara no... Hauries d'haver-ho fet molt abans. Ja ho sé, Frank, ja ho sé, però és que tenia tant de desig d'oblidar-ho que no podia. Perdona'm, sisplau, Frank. Ara està més tranquil. Li han donat un calmant i aviat s'ho dormirà. Potser els accedirà el meu comportament, però tot té una explicació. Quan Scotland Yard van saber que s'havia trobat una llibreta amb l'adreça d'aquesta residència, van decidir vigilar-la discretament. Jo sóc l'inspector Brown, comandant Metcalf, que havia reservat una habitació i en qui ens van posar de seguida en contacte va acceptar que jo ocupés el seu lloc. Per què no ens va dir qui era quan vam descobrir la senyora Boyle? No ho vaig fer perquè, encara que jo sospitava de Trotter, volia aplegar proves sobre el crim del carrer Calder. Naturalment, l'arribada de l'inspector em va sorprendre, però no vaig poder comprovar la seva identitat per telèfon. D'altra banda, la documentació que portava a la butxaca de la parca sembla autèntica. No sé d'on la deu haver tret. I la senyoreta Casewell és la seva germana? Sí, el va reconèixer uns instants abans del seu intent d'assassinar-la a vostè. Per sort hem arribat a temps. Ah, he estat jo qui ha amagat els esquís. Els he colgat aquí fora, a la neu. Jo estava convençuda que l'assassí era el senyor Paravicini. És evident que resulta molt sospitós. Segur que si l'inspector Brown li regira el cotxe trobarà tot ple de droga o contraband. No m'estranyaria. El que no entenc és com has pogut sospitar de mi. Frank, és que tu me n'has donat motius. Què vas anar a fer ahir a Londres? Amb això...
A veure, quin dia és avui? Ei, ei, ei. Què passa? Què passa, eh? Ai, avui és el nostre aniversari de noces! Doncs jo he anat a comprar un regalet per la meva boneta, eh? És més. Ai, jo havia fet el mateix per tu! Sí. Són dels bons, eh? Afans! Però tu ja saps que jo només fumo amb pipa. No, Frank! No, no, no! Que m'has costat molt car! Bé, doncs fumaré els diumenges, eh? Sí. Només me'n falta algun de tant en tant, d'acord? I tu què m'has portat? Ah, sí. Té. Un barret elegantíssim per la meva dona. Bé, doncs te'l poses a dir que jo em fumi un cigarro. Però va tal, que la botiga m'ha dit que era l'última moda. Si sé qui és, la mato! Senyora Raston, senyora Raston! Què passa? Què passa? Que se m'han cremat els ous! Zoo, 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 z